Esquerra Republicana arriba optimista al final de campanya amb l'objectiu més a prop d'assolir un canvi en el pròxim govern de la ciutat. Un canvi frustrat en dues ocasions en l'anterior mandat i que ara preveu liderar amb el màxim suport de la ciutadania i amb els pactes i acords que arribi amb la resta de formacions polítiques. Com deia, el canvi no és un canvi d'alcalde, no és un canvi de persona, no és un canvi de partit polític. El canvi no va en contra de ningú. Repeteixo, el canvi va a favor de la ciutat i dels seus ciutadans. És una nova manera, és un canvi que aposta per una nova manera de governar, de com ens acostem a les problemàtiques de la ciutat, de com ens acostem a la ciutadania, de com ens acostem a les entitats de Terrassa. En els primers 100 dies de govern, Esquerra promourà una auditoria de comptes per alliberar recursos i canviar prioritats. També impulsaran una regidoria d'habitatge i rehabilitació i una altra per gestionar i projectar les rieres de la ciutat. També l'educació, la cultura, la cohesió social, l'esport o una gestió de l'administració més propera són alguns dels àmbits que Esquerra contempla en el seu programa electoral. Un programa que, tal i com ja va fer el 2015, aquest matí de fi de campanya, ha entregat a l'Arxiu Comarcal per deixar constància documental en el registre.